și tot hora, redempció de vos implora. Exulta, exulta, Israel, a tu vindrà l'Emanuel. Veniu, esclat del nostre hivern, o saviesa de l'etern, de vostre llum al món fretura, per retrobar-vos de l'altura. Exulta, exulta, Israel, a tu vindrà l'Emanuel. En el nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Amén. Que el Senyor que ve a salvar-nos sigui amb tots vosaltres. I amb el vostre esperit. Nadal és a prop i nosaltres ens hi volem preparar de tot cor, perquè realment la vinguda de Jesús que cada any celebrem transformi les nostres vides. Per això és important l'Eucaristia d'aquest diumenge, que ens convida, enmig d'aquests dies de festa, a una alegria plenament cristiana, una alegria arrelada en Jesucrist i oberta a la bona nova de la salvació de Déu. Encomanem en aquesta Eucaristia els difunts Antonio Alcaide Galiot, en el 3è aniversari de la seva defunció, i el difunt Andrés Delgado. Preparem-nos iniciant aquest diumenge, quart de l'Advent, encenent el quart ciri de la corona d'Advent que ens marca el camí. Com Josep i Maria, nosaltres esperem en fe la vinguda de Jesús i ara en aquest últim diumenge d'Advent encenem ja l'últim ciri de la corona. Número 2. Cantem alegres al Senyor i de tot cor amunt Sió el prec a Déu s'adreci. Joia, joia, ja s'acosta l'hora nostra per salvar-nos. El bon Déu que va crear-nos. El Senyor s'acosta i vol entrar en el nostre cor. Ja no neix a Betlem, com fa 2025 anys, sinó que vol néixer en el cor de cadascú de nosaltres. Per això, en un moment de silenci, demanem perdó pels nostres pecats, l'invoquem com el nostre Salvador. Vos que heu vingut al món per salvar-nos. Senyor, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Vos que sempre ens visiteu amb la gràcia del vostre Esperit Sant. Crist, tingueu pietat. Crist, tingueu pietat. Vos que ens vindreu a judicar segons les nostres obres. Senyor, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Que Déu omnipotent s'apiadi de nosaltres, ens perdoni els pecats i ens dugui a la vida eterna. Amén. Preguem. Infoneu, Senyor, la vostra gràcia en els nostres cors i feu que els qui per l'anunci de l'àngel hem conegut l'encarnació del vostre Fill, siguem conduïts per la seva passió i la seva creu a la glòria de la resurrecció. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant Déu pels segles dels segles. Amén.
Les profecies d'Isaïes que hem anat proclamant aquests diumenges ens porten avui l'anunci definitiu, el naixement d'un infant que serà la presència de Déu enmig nostre. Això és el que preparem per celebrar aquest Nadal. Totes les lectures d'avui es disposen per viure-ho. Lectura del llibre del profeta Isaïes. En aquells dies el Senyor digué a Acaz: demana al Senyor, el teu Déu, un senyal prodigiós, tant avall com vulguis, a les profunditats del país dels morts, o tan amunt com vulguis, dalt al cel. Acaz respongué: no en vull demanar cap, no vull tentar el Senyor. Llavors digué Isaïes: escolteu, doncs, casa de David. No en teniu prou de fer-vos pesats els homes, que fins us feu pesats al meu Déu? Per això, el Senyor mateix us donarà un senyal. La noia tindrà un fill, li posarà Emmanuel, que vol dir Déu és amb nosaltres. Paraula de Déu. Al Salm 4 del fulletó ha d'entrar el Senyor, el Rei de la Glòria. Ha d'entrar el Senyor, el Rei de la Glòria. És del Senyor la terra i tot el que s'ho mou, el món i tots els que l'habiten. Li han posat els fonaments dins els mars i les bases a les fonts dels rius. Ha d'entrar el Senyor, el Rei de la Glòria. Qui pot pujar a la muntanya del Senyor? Qui pot estar-se al recinte sagrat? El qui té el cor sincer i les mans sense culpa, que no confia en els déus falsos. Ha d'entrar el Senyor, el Rei de la Glòria. Rebrà benediccions del Senyor, rebrà els favors del Déu que salva. Aquests són els qui venen a buscar-vos, Senyor, per veure-us de caure, Déu de Jacob. Ha d'entrar el Senyor, el Rei de la Glòria. Lectura de la carta de Sant Pau als cristians de Roma. Pau, servent de Jesucrist, cridat a ser apòstol, destinat a anunciar la bona nova de Déu, que ell bé havia promès pels seus profetes a les Escritures santes. Aquesta bona nova es refereix al seu fill Jesucrist, Senyor nostre, el qual, pel seu llinatge humà, nasqué de David, però per l'Esperit que santifica va ser constituït fill poderós de Déu, des que va ressuscitar d'entre els morts. Per ell he rebut el do de ser apòstol, missioner del seu nom a gent de tots els pobles, perquè siguin obedients a la fe. Entre aquests hi sou vosaltres, que Jesucrist ha cridat. Els cristians de Roma, estimats de Déu, cridats a ser-li consagrats. Us desitjo la gràcia i la pau de Déu, Pare nostre, i de Jesucrist el Senyor. Paraula de Déu. Aleluia. Aleluia. La Verge tindrà un fill i li posaran Emmanuel, que vol dir Déu és amb nosaltres. Aleluia. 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 El Senyor sigui amb vosaltres.
Lectura de l'Evangeli segons Sant Mateu. Jesús el Messies vingué al món d'aquesta manera. Maria, la seva mare, promesa amb Josep abans de viure junts, es trobà que esperava un fill per obra de l'Esperit Sant. Josep, el seu espòs, que era un home bo, no volent fer-ho saber públicament, es proposava de desfer en secret l'acord matrimonial. Mentre ell hi pensava, se li aparegué en somni un àngel del Senyor que li digué: Josep, fill de David, no tinguis por de prendre a casa teva Maria com a esposa. És cert que ella ha concebut per obra de l'Esperit Sant, ha de tenir un fill i li has de posar el nom de Jesús, perquè ell salvarà dels pecats el seu poble. Tot això va succeir perquè es complís el que el Senyor havia anunciat pel profeta. La verge tindrà un fill i li posaran Emmanuel, que vol dir Déu és amb nosaltres. Josep es despertà i, complint el que l'àngel del Senyor li havia manat, la prengué a casa seva com a esposa. Paraula del Senyor. Lloança a vos, oh Crist. Amb aquest quart ciri que hem encetat avui, que hem encès avui. Amb aquesta pedagogia ens ha acompanyat l'Advent, demostrant-nos, amb una lectura d'un profeta, la primera lectura, durant tot aquest temps d'Advent, demostrant-nos que es complia en Jesús les profecies dels antics profetes, especialment Isaïes, que és com el profeta de l'Advent. En aquest quart diumenge de l'Advent, igual que en els dos passats escoltàvem la figura de Joan Baptista, el precursor del Senyor, el que havia de preparar el camí del Senyor, avui veiem com a protagonistes Maria i Josep. Però ja sabeu que el protagonisme, com hem anat dient a la Sagrada Escritura, és un protagonisme entre cometes, perquè l'únic protagonista de la Sagrada Escritura és Déu mateix. Tots els altres estem al servei de Déu, i així és bo que ho aprenguem. I de fet és d'això del que ens donen exemple i model Maria i Josep, com veiem avui un fragment de l'Evangeli, però anirem contemplant durant totes aquestes festes de Nadal. En aquesta pedagogia del que anunciaven els profetes es compleix en Jesús, doncs ens ha dit el profeta Isaïes, la noia verge, també en algunes traduccions, la verge, tindrà un fill i li posarà Emmanuel, que vol dir Déu és amb nosaltres. Aquest nom, els que porten el nom d'Emmanuel, vol dir Déu és amb nosaltres. Fixeu-vos, aquí ja ens indica el que es complirà en Maria, no? Que és la verge que tindrà un fill, que és Jesús. Fixeu-vos que aquí ens mostra com actua Déu. Com actua Déu. Combina dues realitats, l'acció de Déu en la nostra vida. Una, que Déu actua en la quotidianitat, en el dia a dia. Jesús neix com un infant, com hem nascut nosaltres. No? Maria i Josep eren un home i una dona iguals com érem nosaltres. Déu es fa tan semblant a nosaltres, igual en tot a nosaltres excepte del pecat, que a vegades costa dir, aquest és Déu. I per això no el van acollir. Anaven demanant a Betlem on ser acollit perquè nasqués Jesús i no els van reconèixer. Si haguessin reconegut que Jesús era el Messies, el fill de Déu, així ens passa a nosaltres, que Déu parla en el silenci del cor, parla en el més profund de la nostra vida, i hi ha tant soroll a vegades a la nostra vida que no el veiem. Déu passa per la nostra vida de tantes maneres i no el veiem, perquè estem distrets o ocupats en moltes coses. Per tant, en lo quotidià Jesús es fa present, però alhora sempre hi ha un signe de la seva intervenció. En aquest cas, Maria, que sent verge, ho va concebre per obra de l'Esperit Sant. I així és en la nostra vida, si us fixeu, no? Avui nosaltres, que celebrem el 2025 anys del naixement de nostre Senyor Jesucrist, doncs també els que tenim fe hem descobert
que Déu es fa present en la quotidià de la nostra vida, en el silenci de la nostra vida, però que sentim la seva veu. Com Josep i Maria van sentir la veu de l'àngel, així també Déu ens parla en el cor. Per això tenim fe, perquè el Senyor ens ha sortit a l'encontre, perquè l'hem escoltat, l'hem sentit present i actuant en la nostra vida. Això és la fe. Per tant, Déu va combinant aquestes dues realitats, el quotidià, dia a dia, i Déu que intervé en la nostra condició humana, fins i tot en els moments més difícils i de dolor. Déu es fa tan proper, Déu amb nosaltres. Déu és amb nosaltres. No podrem dir mai Déu no sabem on és. Déu és amb nosaltres. Aquesta és la nostra fe i així l'hem experimentat. També sabeu per què ho fa això? Perquè el Senyor que ens ha fet lliures, som els únics éssers de la creació que som lliures, Déu que ens ha fet lliures no vol violentar la nostra llibertat. Per això sempre ens parla a través de missatgers. La veu de l'àngel ens parla de forma que puguem dubtar, com dubtava Joan Baptista la setmana passada, no? Perquè tinguem fe, perquè creiem des de la fe. Perquè si Déu se t'imposa, no et queda altre que creure, no? Però Déu se'ns proposa. Déu sempre se'ns aproxima en silenci, se'ns proposa, no se'ns imposa, per respectar la nostra llibertat. Per respectar la nostra llibertat. Sempre. Per això podem dir-li a Déu que sí, la fe, o podem dir-li a Déu que no, i és anar a la nostra o no creure, perquè som lliures. De fet, ens ha dit Sant Pau, a la segona lectura, la carta als Romans, que diu la bona notícia, que és el que significa la paraula evangelion en grecs, evangeli, és la bona notícia. I quina és la bona notícia? Que Jesucrist, pel seu llinatge humà, havent nascut home com nosaltres, nasqué de David, de la casa de David. Però per l'esperit que santifica, com va crear la creació a l'inici, no? El Senyor a través de l'esperit i del fill, doncs també així aquest esperit santifica, l'ha constituït fill poderós de Déu que el va ressuscitar d'entre els morts. Veieu? La vida de Jesús és una vida quotidiana, però que de sobte té poder per expulsar esperits malignes, per guarir els malalts i ressuscitar d'entre els morts, sent Déu. Per tant, es combina la quotidianitat i la transcendència, lo sobrenatural en la vida de Jesús. Per això diem, i aquesta és la nostra fe al celebrar el Nadal, que Jesús és veritablement home com nosaltres i és veritablement Déu, Déu i home veritables. En l'Evangeli que hem escoltat, seguint l'evangelista que ens acompanyarà durant tot aquest cicle litúrgic que vam començar en aquest temps d'Advent, Mateu, ens diu que Maria, la seva mare, promesa amb Josep, descendent de la casa de David, abans de viure junts, es va trobar que esperava un fill per obra de l'Esperit Sant. I aquí, clar, hi ha dues coses que el Senyor a vegades ens desconcerta. La fe, un ha d'estar preparat perquè el Senyor el desconcerti. Déu és Déu i se l'ha de deixar ser Déu, però a vegades et desconcerta i t'has de resituar, com ho van saber fer perfectament Josep i Maria, tot i que van haver de fer-ho, perquè com pot ser que jo, que soc verge, tingui un fill? O Josep, com és que la meva dona, doncs que encara no estem casats, estaven desposats, com es feia no fa molts anys, no? Primer el noviatge oficial i després venia el casament, no? Doncs ja tingui un fill. I Josep, diu l'Evangeli, que era un home bo, doncs ell, sent bo, volia fer-ho el millor possible. Aquí hi ha dues qüestions que s'han parlat. Una, diu, bueno, doncs si la meva dona té un fill, doncs resulta que m'ha estat infidel, diríem, no?, avui. Però, bueno, com que ell, Josep, era un home bo, diu que vol fer en secret l'acord matrimonial, de desfer l'acord matrimonial, el noviatge, que ara no estaven casats. Aquest és el primer, perquè era un home bo i estimava a Maria. Això és un signe molt bonic de l'estimació. Fins i tot quan jo dubto o tinc una certa certesa de que l'altre no m'ha estimat, però jo continuo estimant. Això és el veritable amor. Però també diuen els pares de l'Església, que són aquests primers bisbes que van escriure comentaris als evangelis, deia, Josep va entendre que jo era obra de Déu, Però clar, llavors va pensar, jo he triat una dona, que resulta que aquesta dona ja estava triada per Déu. Per tant, he de fer un pas al costat, que es diu avui dia. He de buscar una altra dona perquè aquesta ja està triada per Déu, no? Aquest és el dubte també d'un home molt honrat com era Sant Josep. Però Josep, que no diu res a la Sagrada Escriptura, no diu ni una paraula, se'ns parla d'ell, però ell no parla mai.
No hi ha cap missatge que doni Sant Josep. Sent un home bo, als somnis sempre li parlarà l'àngel. Li parla en 3 ocasions. Durant aquests relats de Nadal escoltarem 3 moments en què l'àngel li parla. Aquest és el primer. Josep, no tinguis por de prendre a Maria com a esposa. El fruit que ha de néixer amb ella és obra de l'Esperit Sant. No tinguis por, és una paraula que també es repeteix moltes vegades a l'Escriptura, la por. No tinguis por, perquè la por paralitza, et fa dubtar. El Senyor ens dona fe perquè avancem, tot i les dificultats de la vida. I Josep és un home obedient, que compleix la voluntat de Déu. Va prendre Maria per esposa, quan es va aixecar, va prendre Maria com a esposa. I li posaràs el nom de Jesús, que era la tasca que havia de fer els pares, imposar el nom. I Jesús, per això la importància dels noms, què significa la paraula Jesús? Déu que salva, Déu que salva. Ens ha nascut el Salvador. De què ens salva? Del pecat i de la mort eterna. D'això ens salva Jesús, no? Doncs Josep és model del sí. Com Maria va dir que sí a l'àngel, Josep diu que sí a l'àngel i els dos, per tant, són un matrimoni d'obediència a Déu, no? Per sobre de tot, no? Per tant, què ens demana a nosaltres en aquest quart diumenge de l'Advent el Senyor mirant a Maria i mirant a Josep? Doncs dir-li sempre a Déu que sí. Fiar-nos de Déu, confiar en Déu, això és la fe. Jo faria això, que era el projecte de Josep, però escolto la veu de Déu i compleixo la seva voluntat. És el que li demanem en el Pare Nostre. Facis la vostra voluntat. Com es fa ja en el cel de forma perfecta, que es faci també aquí i en la meva vida, que sigui obedient al Senyor. Com Déu fa les coses, doncs jo sóc obedient. Per això som a missa el diumenge, perquè el Senyor ens ha dit, això és el meu cos. Per això ens confessem, perquè es diu aquí, perdonareu els pecats, quedaran perdonats, no? Per això rebem els sagraments i resem, no? Perquè el Senyor així ens ho ha manat. Confiem en ell, com van confiar Maria i Josep. Per tant, aquest és el protagonista de Josep i de Maria. Deixar a Déu ser Déu. Complir la voluntat de Déu. Això és el millor que podem fer. No posar obstacles en aquest Nadal a que Jesús entri en la nostra vida. Evitar les distraccions, tot allò que no és important, deixar-lo per optar per l'important que és Jesús. Que Déu tingui estada en la nostra vida i ell ens il·luminarà i ens guiarà també com l'estrella lluminosa de Betlem. Obeir a Déu i fiar-se de Déu és el que ens ensenyen Josep i Maria. Que així sigui. En aquest moment de l'Eucaristia és el nostre sí a Déu a través de la professió de la fe que vam rebre en el dia del nostre baptisme. D'aquesta manera renovem cada diumenge la nostra adhesió a Déu que se'ns revela dient-li que sí, que creiem. Crec en un Déu, Pare Totpoderós, Creador del cel i de la terra, i en Jesucrist, únic Fill seu i Senyor nostre, el qual fou concebut per obra de l'Esperit Sant, nasqué de Maria Verge, patí sota el poder de Ponç Pilat, fou crucificat, mort i sepultat, davallar als inferns, ressuscitar el tercer dia d'entre els morts, s'empujar al cel, seu a la dreta de Déu Pare Totpoderós, i d'allí ha de venir a judicar els vius i els morts. Crec en l'Esperit Sant, la Santa Mare Església Catòlica, la comunió dels sants, la remissió dels pecats, la resurrecció de la carn i la vida perdurable. Amén. Mentre esperem la vinguda definitiva del Senyor, preguem en confiança tot dient: Veniu, Senyor Jesús, veniu, Senyor Jesús. Per l'Església, que com Maria, la Mare de Déu, porti Jesús al món amb senzillesa. Preguem. Veniu, Senyor Jesús. Pels governants del nostre país i els del tot el món, que no oblidin mai que la seva tasca és treballar pel bé de tot el poble. Preguem. Veniu, Senyor Jesús. Pels pobres i per tots els que viuen en la soledat o el dolor, que puguin sentir molt a prop l'amor de Déu i la nostra ajuda i companyia. Preguem. Veniu, Senyor Jesús. Per Càritas Diocesana i per totes les persones que hi treballen,
que experimentin amb la seva acció que estan servint el Senyor mateix. Preguem. Veniu, Senyor Jesús. Per nosaltres, pels nostres familiars, amics i veïns, que estimant-nos els uns als altres, siguem llum per tot el món. Preguem. Veniu, Senyor Jesús. Preguem pels difunts que encomanem en aquesta Eucaristia, per Antonio Alcaide Galiot en el 3è aniversari de la seva defunció i Andrés Delgado, que el Senyor els aculli en el seu regne per la salvació que ell ens porta. Preguem. Veniu, Senyor Jesús. Escolteu, Senyor, la nostra pregària i veniu a salvar-nos, vos que viviu i regneu pels segles dels segles. Rorate celi desuper, et nobis gloam justum. Rorate celi desuper, et nobis gloam justum. Pregueu, germans i germanes, perquè aquest sacrifici meu i vostre sigui agradable a Déu Pare Omnipotent. Que aquests dons que hem posat damunt l'altar siguin santificats, Senyor, per aquell mateix esperit que fecundà amb el seu poder les entranyes de la Verge Maria. Per Crist, Senyor nostre. El Senyor sigui amb vosaltres. Amunt els cors. Donem gràcies al Senyor Déu nostre. És realment just i necessari, és el nostre deure i la nostra salvació. Senyor Pare Sant, Déu omnipotent i etern, que sempre i en tot lloc us donem gràcies, us lluem, us beneïm i us glorifiquem pel misteri de la Verge Mare, perquè si de l'antic adversari ens vingué la ruïna, del ventre virginal de la filla de Sió, ha germinat aquell que ens alimenta amb el pa dels àngels i ha brollat per a tot el llinatge humà la salvació i la pau. La gràcia que per Eva es va perdre ens ha estat retornada en Maria. En ella, mare de tots els homes, la maternitat és redimida del pecat i de la mort i s'obre el do de la vida nova. Així, on va ser molt gran la culpa, ha estat encara més gran la vostra misericòrdia en Jesucrist, Salvador nostre. Per això nosaltres, mentre esperem la seva vinguda, cantem amb els àngels i els sants l'himne de la vostra glòria, tot dient. Sant, sant, sant és el Senyor, Déu de l'univers. El cel i la terra són plens de la vostra glòria. Hosanna a dalt del cel. Beneït el qui ve en nom del Senyor. Hosanna
Vós sou realment sant, Déu i Pare nostre, i amb raó us canta lloances tot l'univers creat, perquè pel vostre Fill Jesucrist nostre Senyor i amb el poder de l'Esperit Sant, doneu vida a totes les coses i les santifiqueu, i no deixeu mai de reunir-vos un poble que de llevant fins a ponent presenti al vostre nom una oblació pura. Per això us supliquem, ó Pare, que santifiqueu pel vostre esperit aquestes ofrenes que us hem presentat per ser consagrades, perquè es converteixin en el cos i en la sang del vostre Fill Jesucrist nostre Senyor, que ens confià la celebració d'aquest sagrament. Ell mateix al vespre en què el van trair prengué el pa, i donant-vos gràcies i beneint-vos al partir i al donar als seus deixebles tot dient: preneu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos entregat per vosaltres. Igualment, havent sopat, prengué el calç i donant-vos gràcies i beneint-vos, el passà als seus deixebles tot dient: preneu i beveu-ne tots, que aquest és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, vessada per vosaltres i per molts en remissió dels pecats. Feu això, que és el meu memorial. Proclameu el misteri de la fe i anunciem la vostra mort, confessem la vostra resurrecció, esperem el vostre retorn. Per això, Pare, celebrant el memorial de la passió salvadora del vostre Fill, de la seva admirable resurrecció i de la seva ascensió al cel, mentre esperem el seu retorn, us oferim en aquesta acció de gràcies el sacrifici sant i vivent. Mireu l'ofrena de la vostra Església, reconeixeu-hi la víctima que ens ha reconciliat amb vos. Concediu-nos que els que rebem el cos i la sang del vostre Fill, plens del seu Esperit Sant, siguem en Crist un sol cos i un sol esperit. Que ell faci de nosaltres una ofrena eterna, fi que obtinguem l'herència amb els vostres escollits, en primer lloc amb la Verge Maria, Mare de Déu, amb Sant Josep, el seu espòs, amb els apòstols i els màrtirs i amb tots els sants, que sempre ens ajuden amb la seva intercessió. Us preguem, Senyor, que aquest sacrifici de reconciliació dugui a tot el món la pau i la salvació. Enfortiu en la fe i en la caritat la vostra Església que encara peregrina a la terra, juntament amb el vostre servent, el papa Lleó, amb el nostre bisbe romà, i amb tots els altres bisbes, els preveres, els diaques i tot el poble que us heu redimit. Acolliu les súpliques d'aquesta família que heu admès a la vostra presència, avui diumenge, dia en què Crist ha vençut la mort i ens ha fet participar la seva vida immortal. Per la vostra pietat, Pare Clementíssim, reuniu amb vos els vostres fills dispersos pel món. Recordeu-vos dels vostres fills. Antonio, que heu cridat d'aquest món a vos. Us preguem que així com des del baptisme ha compartit la mort de Jesucrist, comparteixi plenament la seva resurrecció. Aquell dia que Crist ressuscitant els morts, transformarà el nostre pobre cos per fer-lo semblant al seu cos gloriós. Recordeu-vos també del vostre fill Andrés, dels altres germans nostres difunts i de tots els que han sortit d'aquest món en la vostra amistat, admeteu-los al vostre regne. Allà esperem retrobar-nos amb ells i saciar-nos per sempre de la vostra glòria, quan vos eixugareu totes les llàgrimes dels nostres ulls. I nosaltres, contemplant-vos tal com sou, ó Déu nostre, serem semblants a vos per sempre més i us lloarem eternament per Crist, Senyor nostre, pel qual vos concediu al món tots els béns. Per ell, amb ell i en ell, vos, Déu Pare omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. Amén. Sentint-nos pobres com Maria i Josep, però confiant plenament en l'auxili del Senyor, que derroca els poderosos del sol i exalça els humils, gosem dir: Pare nostre, que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Facis la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui.
i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors, i no permeteu que nosaltres caiguem a la temptació, ans deslliureu-nos de qualsevol mal. Allibereu-nos de tots els mals, Senyor. Feu que hi hagi pau als nostres dies, i per la vostra misericòrdia, guardeu-nos del pecat i de qualsevol pertorbació, mentre esperem l'acompliment de la nostra esperança, la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador. Senyor nostre Jesucrist, que diguéreu als apòstols, us deixo la pau, us dono la meva pau. No mireu els nostres pecats, sinó la fe de la vostra Església. Doneu-li aquella pau i aquella unitat que vos mateix vau demanar. Vos que viviu i regneu pels segles dels segles. La pau del Senyor sigui sempre amb tots vosaltres. Doneu-vos fraternalment la pau. La pau sigui amb Tingueu pietat de nosaltres, anyell de Déu, que lleveu el pecat del món. Tingueu pietat de nosaltres, anyell de Déu, que lleveu el pecat del món. Doneu-nos la pau. Mireu l'anyell de Déu, mireu el qui lleva el pecat del món, feliços els convidats a la seva taula. Senyor, no sóc digne, que entreu a casa meva. Digueu només de paraula i serà salva la meva ànima. Corpus Christi, custòdia et vitam aeternam. Amén. Per Jesús ens ve la El cos de Crist. El cos de Crist. Escoltem El cos de Crist. El cos de Crist. El cos de Crist. El cos de Crist. Per Jesús ens ve El cos de Crist. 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 Exultem, germans, exultem, germans, en un estatge, exultem, germans.
Per Jesús ens ve la vida, exultem germans, exultem germans. Exultem germans, i el seu camí. Per Jesús ens ve la vida, exultem germans, exultem germans. Per Jesús ens ve la vida, exultem germans. Preguem. Déu omnipotent, acabem de rebre la penyora de la redempció eterna. Feu que a mida que s'acosta la festa de Nadal, avancem en la fidelitat al vostre servei, per tal de celebrar dignament el misteri del naixement del vostre fill, ell que viu i regna pels segles dels segles. En el full parroquial que trobareu al final de l'església, dintre del diocesà, trobareu els horaris de Nadal de les nostres parròquies. La missa del Pollet a les 7 de la tarda, la parròquia de Montserrat, a la Balconada, i aquí serà la missa del Gall a les 10 del vespre. Serà dimecres, que serà vigílies ja de Nadal. Els dies de Nadal, Cap d'Any i Reis, i també el diumenge vinent, que serà el diumenge de la Sagrada Família, només hi haurà una missa a 11:15 bilingüe. Per tant, els 3 dies de precepte que no són diumenge, Nadal, Cap d'Any i el dia de Reis, i també, perquè així ho vam decidir amb el Consell Parroquial, de fer un sol dia de la festa dels patrons de la parròquia, la Sagrada Família. Per tant, proper diumenge només hi haurà una missa a 11:15. Acompanyaran els cants la coral Esbèrtia, que porta l'Associació de Veïns de la Sagrada Família, i que acabada la missa de 11:15, el proper diumenge, dia 28, tindrem un concert, com ja és habitual, aquí a la mateixa parròquia, concert de Nadal. Sou convidats a participar-hi. Trobareu altres fotografies, com les de la setmana passada, la festa d'Acció de Gràcies per als nous sants veneçolans. També trobareu aquí el càlcul de tot l'any del full diocesà i el parroquial per a aquells que feu una aportació anual. Que tingueu un bon diumenge i ja un bon Nadal que celebrarem dintre d'aquesta setmana, perquè el Senyor ja és a prop. Que fem com Maria i Josep, acollim en el nostre cor la vinguda del Senyor i fem-ho amb fe, que totes les distraccions que puguem tenir al voltant, que ens ajuden a saber que és Nadal, no ens desvetllin, no ens facin marxar del centre que és Jesús que ve a salvar-nos. El Senyor sigui amb vosaltres. Que Déu omnipotent i misericordiós beneixi els qui creieu en la vinguda primera del seu fill i espereu en el seu retorn i que us santifiqui amb la llum del seu adveniment. Que mentre esteu en aquest món us faci ferms en la fe, feliços per l'esperança i eficaços per la caritat. Que els qui us alegreu amb devoció de la vinguda del Redemptor fet home, tingueu l'abundor dels dons de la vida eterna en el seu retorn gloriós. I que us beneixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Acabarem cantant a la Mare de Déu amb el darrer cant que teniu en el fulletó d'Advent. Farem la quarta estrofa.
Germans, aneu-vos-en en pau. De vos naixerà, oh Maria, el Fill etern de Déu. Exalta el Senyor l'ànima meva, i el meu esperit gaudeix en Déu.